la llegenda de Sant Sebastià i de com es va convertir en el patró de Palma, fins a la creació aquests darrers anys de més d'una trentena de confraries que dinamitzen i impulsen la celebració de les festes. Avui de matí s'ha inaugurat a l'Avinguda d'Antoni Maura la mostra ADN Sant Sebastià. Recull fotografies, documents gràfics i publicitaris, així com panells explicatius relacionats amb els darrers 40 anys de les festes patronals de ciutat. I el que hem volgut fer és un recorregut històric per al que és la festa de Sant Sebastià, viscuda des de la perspectiva dels ciutadans de Palma i també de les seves entitats. I a partir d'aquí el que tenim és una exposició que sí que concreta amb imatges, també volíem exposar vídeos en els que sigui possible relacionar cada persona amb on ha estat, amb què ha viscut i amb els seus sentiments. I un element indissociable de Sant Sebastià i clau en aquesta mostra és el bidó metàl·lic, tan emprat com a torradora. Probablement, quan acabi, no sé si en el futur, pues tornaran a ser torradores, o passaran a ser torradores, millor dit, i també aquest material també podria permetir un altre format per tenir presentar un altre tipus d'exposicions. Un any més no hi haurà ni concerts ni activitats que promoguin l'aglomeració de persones. Visitant aquesta mostra, però, sembla cert que l'esperit de Sant Sebastià és ara més viu que mai.